De fet, els resultats són senzillament espectaculars, ja m'atrevisc a ficar aquest adjectiu. Vam acabar de l'any en un resultat pressupostari de 5.863.000 euros. I l'altra magnitud que se maneja sempre en els ajuntaments i que ve a dir quants diners hi ha en el caixó, que és el que se diu el remanente de tesoreria, quina és la liquidez que té l'Ajuntament, no sols en diners, sinó en efectes a cobrar i en efectes a pagar, i això és una xifra realment espectacular, de 4.822.144,55 euros.